En primer lloc, li vull agrair el to al president de les respostes. Ha estat interessant. A mi, per això m'ha fet recordar aquesta qüestió del grup parlamentari i el president, el poli bueno i el poli malo. Avui Turull és el poli malo, normalment és el poli malo. En Turull deia no sé què de la politiqueria i la sanitat. Si vol parlem de la politiqueria i de la sanitat. A mi no... Bueno, avui era un dia de parlar d'altres coses, però què? Hem de parlar de la seva participació personal i concreta per amagar l'informe que implicava Xavier Crespo en la desaparició de 2,4 milions d'euros. Si vol parlar de politiqueria a la sanitat pública, parlem de politiqueria a la sanitat pública. I si no tenim temps de continuar, el repto aquí, agafi l'agenda, a estar una hora vostè i jo parlant de sanitat, amb documents a la mà, i veurem aviam què és més delictiu. En fi. I si vol saber i parlar de privatitzacions, concerts, públic i privat, li recomano que es documenti, perquè cal parlar amb seriositat del tema sanitari. I per tant, no sé, pot llegir-se els documents sobre privatització i mercantilització de la sanitat pública del grup de recerca en desigualtats de la Universitat Pompeu Fabra, que descriu perfectament quins han estat els mecanismes per mercantilitzar la sanitat catalana, i el seu partit té molt a dir en tot això, o el seu expartit, o ja no sé.